salves el caliu, un cinet que és una glòria i un torrent. El conjunt de folk rock de l'Espluga de Francolí, Tòlia i les Guineus ha presentat el seu primer àlbum titulat Un cabàs de cançons. La formació va començar a tocar el 2011 i ara està formada pels músics de la Conca, Marc Sánchez, Borja Moll, Joana Cervelló, Alba Pellicer, Ramon Amigó i Toni Sánchez. Aquest últim és l'autor dels temes, un conjunt de 12 peces que inclouen un poema musicat de mossèn Ramon Muntanyola i una cançó de record de Jordi Francolí. Són cançons dedicades al paisatge de la Conca, a la gent de la Conca, ni alguna de més històrica. Hi ha un poema de Muntanyola dedicat a les muntanyes de Prades musicat, hi ha una cançó popular d'Ai Mare Neu a Missa versionada, una mica tota aquesta temàtica. El seu primer àlbum és un recull de cançons dedicades a l'Espluga de Francolí i la Conca de Barberà, unes lletres que tenen un clar component rural, inspirades en racons i productes del territori, la pagesia o l'entorn natural. Una llista interminable de... Yeah.